tots, benvolguts un dia més a... Benvolguts un dia més a Tele3. Avui tenim un nou documental sobre la publicitat. Avui tenim per a tots vosaltres un nou documental sobre la publicitat. Tractarem els temes més desconeguts. Primer, parlarem sobre la història bàsica de la publicitat. No tant enrere. Coronas de llorer, a dos denaris. Coronas de llorer. ¿Son auténtiques de Julio César? Son auténtiques. Pues te compré una, 2 denaris, no? Sí. A veure això. A ver. Pot ser que això siga una mica exagerat. En realitat, la història de la publicitat va començar amb una cosa molt còmoda en aquella època. Va ser la transmissió oral. La primera tableta o tablilla d'argila amb inscripcions referents a la publicitat es trobaren a l'antiga Babilònia. Ara ens traslladem a Babilònia. Aquesta tablilla va ser escrita en el 3000 abans. Bé, això ha sigut una baralla molt dura. Continuant amb la història, ara ens traslladem a l'antic Egipte, on es va trobar un papir amb una frase que ha sigut considerada com el primer reclam de la publicitat que es té en memòria. Bé, el següent tema que ens ocupa és la motivació del consumidor. Per què la gent vol el més actual? Què és el que es motiva a fer-ho? Anem a veure una representació que ens ajudarà a il·lustrar-ho millor. Hola, mamá. Hola, cariñet, tinc una coseta per a tu. Hola, el nou iPhone 6! Demà quan el veig a les meves amigues van a flipar! Gràcies! Hola, xiquets, què feu? Hola, què és això? És el nou iPhone 6. És 5 vegades més gran. Pots fer videoquillades en qualsevol lloc del món i, a més, té una càmera 4K. I a més, és la nova tendència! Mama! Les meves amigues tenen l'iPhone 6S i jo no! El vull ja! Que el vull ja! Com hem vist, la motivació dins del camp de la publicitat és un impuls que ens du a consumir i satisfer les nostres necessitats. La motivació inclueix els següents aspectes: la necessitat, els desitjos, els impulsos i els estímuls. I ara veurem què utilitza la publicitat per atraure'ns. No! Així no! Tenim que fer que les cançons se li peguen, que les canten a la dutxa, que no s'obliden de la cançó, que estiguin tot el dia cantant-la, que les comenten amb els amics. És així o no és així? Això ha sigut intens. Tornant al tema i relacionat amb el que hem vist, parlarem sobre els recursos publicitaris. Els recursos publicitaris es basen en l'ús d'eslògans mitjançant els diferents medis de comunicació on es clona el seu missatge. Anem a veure un exemple. El següent tema del que tractarem serà la publicitat subliminal. La publicitat subliminal és aquella que es transmeteix per debaix de l'umbral de la percepció conscient i que invita al receptor al consum del producte com: I l'últim tema del que tractarem serà la publicitat sexista. La publicitat sexista és la que utilitza els estàndards de la societat per atraure al consumidor.
I fins així el documental d'avui sobre la publicitat. Espero que us hagi agradat i fins la pròxima. Adeu. Y adelanto que estamos así. Pone grab. Quítale dos. ¿Qué significa grab? Vale, está rojo. Grabar. Aquí está tablilla. ¿Pero este tío? ¿Qué hace? Te la tengo que quitar, ¿no? No, pero primero dices la frase y luego se la quitas. Pero hola, chavos. Que es como el esclavo. Aquí está tablilla. Sí, esto Vale. siempre ha de solo bien. Bé, continuant